Més coses. 40 persones han mort avui de matí a conseqüència d'una allau humana durant el funeral del general iranià Qasem Soleimani, assassinat pels Estats Units. Milers de seguidors de l'ayatollah Khamenei s'han desplaçat fins a la ciutat de Kerman per participar en els actes fúnebres. Els assistents també han aprofitat la processó per cridar consignes contra l'administració Trump i reclamar venjança per la mort de Soleimani. De fet, el Parlament de l'Iran ha declarat el Pentàgon i l'exèrcit nord-americà com a organització terrorista i ha desbloquejat 200 milions de dòlars per respondre a l'atac dels Estats Units.